I acabem amb bàsquet. A l'Aler Port, l'IRG Palma ha sumat la seva tercera victòria aquesta temporada, després d'imposar-se al Prat per 99-70. I a la Lliga ACB, Alberto Corbacho ha estat el màxim anotador de la jornada amb 25 punts. El mallorquí va contribuir amb 8 triples a la victòria del Guipúscoa sobre el Burgos per 92-83. Sergi Llull, en 17 punts, va ser el màxim anotador del Madrid, que es va imposar per 80-95 a la pista del Fuenlabrada. Rudi Fernández va firmar 8 punts. I victòria del València Bàsquet davant el Manresa per 89-76. Sergi García va aportar 3 punts a l'equip taronja i Pere Tomàs 2 al conjunt català.